El Fossar de les Moreres ha pres una rellevància especial en aquesta diada del tricentenari amb l'ofrena floral que hi ha fet el president de la Generalitat, un gest històric. El Fossar de les Moreres és l'indret on es van enterrar molts dels caiguts en la defensa de Barcelona ara fa 300 anys. Quina és la història del Fossar i quan va començar a ser un espai simbòlic per a l'independentisme? Les respostes les té l'historiador Daniel Cortijo, que ens acompanya aquesta nit. Daniel, què tal? Bona nit. Bona nit. Situem-nos 300 anys enrere, viatgem en el temps. Què era el Fossar de les Moreres aleshores? Doncs el Fossar de les Moreres era un dels molts cementiris parroquials que hi havia a Barcelona. Si ara mateix anéssim al Pirineu o així, veuríem que molts fossars estan adossats a les esglésies, aquí passa exactament el mateix. Places com la del Fossar de les Moreres, la que hi ha just davant de Santa Maria del Mar, o per exemple la plaça que hi ha al costat de Sant Pere dels Pueles, eren antics fossars parroquials en aquella època. En aquella època, doncs, era habitual que els cementiris estiguessin prop o al costat de les esglésies, també en les ciutats com Barcelona? Sí. De fet, fins Carles III, que comença a dir que la gent s'enterri fora de les ciutats, els cementiris normalment estan adossats a les mateixes esglésies. Si ens fixem, gairebé totes les esglésies antigues davant tenen una plaça a Barcelona, i és perquè precisament era l'antic cementiri parroquial. Sant Felip Neri, moltes més. I, per tant, el 1714, allà va ser el lloc, en aquest fossar exactament, on es van enterrar la majoria dels caiguts? A veure, la majoria, hi havia moltíssims caiguts, per tant, tots els fossars parroquials estaven gairebé a passar, i a part podríem calcular que com a mínim un de cada 8 carrers estaria obert amb gent enterrada dins, per tant, allò era masses i masses de gent. Simplement, quan, diguéssim, pren més rellevància aquest fossar és per al tema d'un poema de Pitarra que el dedica precisament a aquest fossar. Què passa amb aquest poema? Quin és el moment en què, justament gràcies a aquest poema, doncs aquest lloc esdevé un lloc simbòlic? Doncs bé, en principi el poema de Pitarra parla de la història d'un sepulturer que es diu Jordi i explica que allà li porten el seu fill i no el vol enterrar, però això és una història d'un poema, no té res a veure, però a partir de 1886 el canonge Collell farà una missa a Santa Maria del Mar en honor dels caiguts de la Guerra de Successió. Serà el moment en què començarà a ser simbòlic aquest esdeveniment i a partir d'aleshores, diguéssim, és la primera diada, precisament el 1886, va centrada en aquest Fossar de les Moreres i a partir d'aquí serà la tradició que ens porta fins ara de la celebració de les diades. Amb moltes marxes independentistes, ara veiem les imatges de les torxes de la marxa a favor de la independència que cada any se celebra o fa homenatge als caiguts el 1714 al Fossar de les Moreres. Avui, aquest any, amb la novetat que ha estat el president de la Generalitat, l'alcalde de Barcelona i la presidenta del Parlament que han fet aquesta ofrena floral. Per tant, és des d'aleshores que comença a convertir-se en espai de commemoració per l'independentisme. Comença al principi, en aquell moment seria regionalisme, no podríem parlar ni d'independentisme. Després hi ha moltes etapes en les quals aquest símbol és diguéssim, anorreat, arriba a ser un pàrquing de cotxes durant el franquisme i després hi ha unes polèmiques restauracions als anys 80 discutint de com havia de ser aquesta remodelació, perquè a més hi havia un pont que el van treure, es va veure la façana, etc. Després, una mica més endavant, és quan se li suma aquest pavater, que també va ser polèmic, en gran part perquè té forma de fals, i la fals és el símbol de la Guerra dels Segadors. Estem parlant de la Guerra de Successió i això sumaria una mica més a tot l'embolic. I això va ser el 2001, no? Quan es significa l'espai amb el pavater, la flama i la inscripció justament del poema, del vers del poema de Pitarra. La inscripció i tot això és una mica anterior, que per cert, com a curiositat, aquest granit vermell el van treure de la Unió Soviètica en aquell moment, perquè és als anys 80, i és del mateix tipus de granit que el mausoleu de Lenin, o sigui que ja està típic per tombes. I després, el 2001, és quan hi posen aquest pavater elevat en forma de fals. Quantes anècdotes. La inscripció que diu: al Fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor, fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Daniel Cortijo, historiador, moltes gràcies per venir a les notícies de les 10 aquesta nit, que volíem conèixer més a fons la història i la significació històrica del Fossar de les Moreres. Gràcies, bona nit i fins una altra. Bona nit.